Continuem amb esta secció tercera del Certamen Internacional de Bandes de Música Ciutat de València. I ho fem viatjant més enllà de les nostres fronteres. Se n'anem a Hongria. Anem a donar-li un fort aplaudiment als hongaresos de la Tolnai Ifjúsági Fiveszenekar Egyesület. Ens interpretaran primer una obra de presentació fora de concurs, Evolutions, d'Alfred Reed. Després, interpretaran l'obra obligada d'esta tercera secció, la partitura del mestre Teo Aparicio Barberán, Portraits of Spain. I finalitzaran la seva actuació amb l'obra lliure la composició de Steven Reitner, titulada Goodness of Fire. Dirigís la Tolnai Ifjúsági Fiveszenekar Egyesület el mestre Gergely Tari.